primer fer el que és la licitació de la redacció del projecte, és de veure que després tinguin que fer una modificació del mateix per el tema de tot el que va passar en la guerra d'Ucrania, per el tema dels preus i per alguns condicionants a nivell arqueològic que també havien sorgit. Este projecte és que inicialment sobre uns 6 milions i mig d'euros i al final la revisió se n'anàvem a 10 i poc, més. Fa 50 anys que se construï l'últim col·legi públic en Girona. 50 anys. Comparant dels anys 70 i algo, quan se va construir l'últim col·legi, que és l'any... que és el col·legi Sant Miquel. Agrair novament a la Conselleria de la Direcció General d'Infraestructures Educatives el tirar endavant dels dos projectes en el municipi de Llíria, que creguem que és una fita important i un èxit col·lectiu tant per a la comunitat educativa, que duia molt de temps sol·licitant-ho, com per als alumnes que podran gaudir d'aquest nou edifici, com a tota la ciutadania en general. Per tant, moltes gràcies i sobretot gràcies als tècnics que han estat allí treballant el dia a dia. I crec que si, quan ho tinguem, pot convertir-se realment en un quasi centre modèlic en molts aspectes. En cuanto al tema de conservación del patrimonio, creo que vamos a tener pocos casos similares como este. La inversión en los últimos años había sido muy, muy, muy escasa, porque si llevamos 50 años sin que se hayan actualizado los edificios, ha sido realmente penoso. Y lo que se está intentando, y creo que es un buen ejemplo de colaboración entre administraciones, es el proyecto Edifican, que en este momento lo que estamos es revisándolo. En concreto, los proyectos educativos que tenemos en marcha en estos momentos en vuestra localidad suman más de 22 millones de euros entre instituto y el colegio, que, como han comentado, empezamos con un proyecto de 6 millones y con los diferentes modificados que hemos tenido que hacer, estamos ya en estos momentos el presupuesto va a ser superior al del propio instituto, si tenemos suerte y no nos sale ningún otro modificado en ninguno de los dos. Yo lo único que deseo es que lo acabemos en tiempo y plazo y que lo podamos disfrutar todos para el bien de la comunidad educativa. Ya sé que no estaría así, pero también había siempre ocupada que han vingut profesores y pares de altres centres públics también de Llíria, porque están esperando que acabemos este instituto. Porque yo tengo que recalcar lo mateix. Yo voy a ser el primer alumne, bueno, el primer promoció, voy a decir, de primer a 8 de GB en el Colegio de San Miquel. 50 anys, però ja fa molts anys. Per tant, era una cosa que jo crec que no estàvem orgullosos en aquest poble i era una cosa que havíem de corregir i millorar, no? I que ha sigut gràcies a que la conselleria, des del govern anterior i continuem el govern actual també, s'han donat adonat que n'hi ha que millorar les infraestructures perquè no estem xiquets. Al final, les infraestructures queda una paraula molt vaga, no? Des que no estem xiquets i xiquetes, que tenim així, són quasi tots ja pares, vagin en unes condicions molt millors i poden estudiar en condicions de qualitat i també una educació pública, perquè la nostra idea, la nostra intenció és que tindrem molt pront acabat l'institut i aquest col·legi també esperem que l'any i mig, jo crec que el projecte, tant a Gestú com han sigut els redactors del projecte, com a l'empresa constructora, com a DOC, van a posar tot l'empeny possible des de l'Ajuntament, en l'equip tècnic, en Nora i en Miquel, que tenim així, també van a espentar perquè sigui tot perfecte i en el termini d'any i mig tinguem el col·legi ja per poder-ho inaugurar i podem començar el curs 2026. Podem començar el 2026 allà ja en unes instal·lacions ja que van ser tots molt orgullosos. Va ser les xiquetes i xiquetes que vagin allí, jo crec que van estar en un entorn idíl·lic i diferent a qualsevol altre col·legi, no de Llíria, ni de la comarca, ni del que diguem, diferent, jo crec que a tot l'estat espanyol pràcticament, perquè no era ni cap col·legi que tinga una integració d'un patrimoni com el que va tindre a Llíria. Per tant, jo crec que hi ha que agrair-li una volta més a la conselleria l'esforç que està fent i que nosaltres respondrem igual de bé, que estan portant d'ells, perquè tindre el col·legi i tindre-ho tot en condicions el més pront possible.